las pistas? Por ahí. Las pitonisas, no sé si hauran assaltat o no han assaltat. Casa la xiva. Tu què dius? No ho sap. Alguna de Girona? No? Doncs m'ha semblat una xerrada molt dinàmica, molt divertida, a part de molt motivadora. Tot això de l'aixeca el cul de la cadira, doncs és molt motivador, no? Aquest, si tens un objectiu, ho aixeca't, espavila't i vés a por ello. Caramba! No ho sabem. Bueno, no creia ningú. El Neymar. Neymar! Parlaves tu primera, nena. Claqueta, claqueta, que tornem. Acció. Acció. Molt bé, molt amena, molt divertida, molt propera, ens ho hem passat molt bé. Sí, realment amb ganes del març a veure el seu nou projecte, que ens ha agradat força. Sí, a mi també m'ha agradat molt. A més, avui hem tingut un dia de feina tremendo i com que res és impossible, acabem el dia genial. Fem una segona vuelta? Una pista, va. Pues sí, una pista, una pista. Pitonisa, que te da pistas cada dia. M'agrada molt la xerrada que ens ha fet, perquè sempre va bé que algú de tant en tant et recordi que si aixeques el cul de la cadira arribaràs als teus objectius, no? I ell ho ha fet a través dels seus trucs de mentalisme i aquesta manera que t'he d'explicar les coses. Pues a mi m'ha agradat que el missatge, que tot és possible i que hi ha que perseverar. I què? Aixequem el cul de la cadira? Vinga. Apa, adeu! És la Feli. C'est moi. Mira que arriba a ser fàcil. Fàcil. Núria! Amb el fàcil que és. Vale, esteu preparats? Sí. Ja estàs preparats. Va. A veure, va. A veure, esteu preparats per tirar. Tota la setmana us estan donant la pista. Ho he dit amb ella i t'ho he dit amb tu. Ell que acerta és pitoniso. Ferran, ja en parlarem d'aquesta definició de pitoniso. Ja els hi dic que estava ben clar que eres tu, no? Sí, jo crec que sí. I que el mes de març de l'any que ve, seguint tots aquells processos que fem de com vender mejor i tot això, ella ens ensenyarà, a diferència de la Mònica, a diferència de la Gemma, a diferència del que ja sabem, com vendre d'una altra manera. Aplicarà les seves tècniques i ens les transmitirà perquè cada vegada vengui millor. Sabeu que és el millor mentalista d'Espanya del 2014. Va a intentar a veure si és el millor mentalista del món del 2015. Bé, un plaer, un honor estar aquí amb tots vosaltres per presentar-vos, com ell comentava, presentar-vos una mica una faceta meva, a part que us parlaré dels meus inicis, però des de zero, des d'aquest, jo soc aquest, des de zero. Parlar-vos una mica de la meva trajectòria, dels meus inicis, també perquè conegueu una faceta que no és molt coneguda meva, perquè la faig a les empreses, diguéssim, de manera privada, que és la meva faceta de conferenciant, com us faré avui, i de formador, que és el que us deia el Ferran, no? Que jo arribo un moment, com us explicaré, que em dono compte que les meves tècniques de mentalisme les podrien aplicar els venedors a la seva feina. I faig formador de formació de venedors a les empreses. Jo fa 30 anys que em dedico a l'espectacle de forma professional. Fa 30 anys que em dedico de forma professional. En aquests moments esteu tots pensant, però quina edat tinc? Em veieu que sóc mentalista? Que és el que penseu. Hi ha dos secrets. Un és això, que vaig començar tremendament jovenet. Jo sempre somiava, però semblava molt aquesta imatge, que jo sempre somiava el que volia aconseguir. I és un dels missatges i valors que us vull deixar, el que somieu i no deixeu mai de somiar. Això, que vaig començar tremendament jovenet. Jo sempre somiava, però semblava molt aquesta imatge, que jo sempre somiava el que volia aconseguir. És que a mi em ve de família. Per tant, vaig començar molt jovenet. Aquest és el meu pare, que va crear el grup artístic Baró. El meu pare era mag, fotos tope vintage, això són els anys 80.
el meu pare era mag i era pallasso, i entremig, aquells secrets que fem a la boda d'espectacle, ells feien màgia, jo actuava entremig perquè ells es canviessin cap a pallassos. Llavors semblava que hi havia un espectacle de 5 persones i érem 3. Que feia veus, de molt petit, em venia a llevar, per exemple, la meva mare i em deia David, va cap al col·le, jo el vol amb tu. I al final m'empipava i deia, no vull anar cap a l'escola. Una família normal. Jo estic segur que s'haguessin espantat i haguessin avisat el padre Carles. No? Una família normal. La meva no. Quines veus més xules que fa aquest nen, li fotem uns ninots i vam crear la meva més jove d'Espanya. Sí, he sigut un nen prodigi. Espanya, terra, nens prodigis. Pablito Calvo, Joselito, Marisol, aquí hi ha un punt d'inflexió a la meva vida, que és el primer punt que em connecta amb el món empresarial. Ara és la primera explicació de per què combino els espectacles de mentalisme amb la formació de venedors. Per tant, jo tinc 10 anys d'experiència comercial en aquestes empreses. Aquesta va ser la meva botiga de màgia durant 2 anys. Per tant, com que he estat darrere d'un mostrador, també he vist com els venedors em venien a vendre a mi. Per tant, també tinc 2 anys d'experiència, en aquest cas, amb aquesta botiga. Em sento, m'especialitzo en el mentalisme. No explicaré exactament què és el mentalisme, però com que és una branca que està dintre de l'il·lusionisme, és dintre de la màgia que ho coneixes. Per tant, m'especialitzo en el mentalisme. I en aquest punt és quan jo em miro a l'horitzó i agafo el timó, no? Agafo un timó a la meva i dic, ara, què vull fer? Llavors és quan ja em surt el pur emprenedor, no? Em surt el pur emprenedor i torno a pensar molt en el tema del món de l'espectacle. Què és el mentalisme? El mentalisme és el que us deia, és una branca de l'il·lusionisme, però que té, és, com us deia, és un art de fi, que comparo molt amb el fakirisme, per exemple, que és un art de fi, però que és tremendament real. El que fa un fakir, ja sabeu, són més que es cremen, que es punxen, pràcticament tot és real, hi ha algun secretillo, però pràcticament tot és real. Al mentalisme li passa el mateix, estem relacionats amb l'il·lusionisme, però pràcticament tot el que fem ho estem fent amb la ment. Però clar, em va fer pensar, ostres, és veritat, els venedors podrien utilitzar les tècniques de psicologia, les tècniques d'influència, de persuasió que utilitzo jo. És més, quin venedor seria jo ara amb l'experiència que tinc de mentalisme si tornés a aquelles empreses? És tot aquest bucle que se'm va fer i aquí és doncs com començo amb el tema empresarial. Un gran venedor que series si pots influir a la ment del client. Alguns ja m'heu vist treballar, però jo no me'n puc estar de fer demostracions, per tant anem a fer una demostració. Per exemple, puc influenciar-te, a més? No faràs foc, no cremaràs res, perquè tot serà amb la imaginació, però sí que la teva imaginació cremaràs coses. Molt important, agafa aquesta capsa de llumins, no l'amaguis, per fer com un joc. Cremaràs cartes, per exemple. Saps les cartes de jugar a pòquer, piques, trèvols, cors, diamants? Doncs cremaràs una baralla de pòquer, d'acord? Però primer faré una cosa, te les separaré. Mira, les cartes de pòquer poden ser de números o de figures. Per tant, digue'ns primer què vols cremar, els números o les figures. Cremarem el que tu diguis, eh? Tu manes. Què cremem, números o figures? Números. Cremem els números. Segur, eh? Molt bé, cremem els números. Ja n'hi ha 5, ja n'hi ha 7. Ah, no, al revés. Ja n'hi ha 8. Ah, no, què vols cremar? Les figures. Tu manes, eh? Les figures. Però no em comences a decorar cotxe. Que manes tens a ser curs. Les torno a separar, perquè jo sí que vull tornar a boja a tu, val? Te les torno a separar. Perquè clar, com t'he dit, les figures són les cas, els reis i els jacs, que són homes. I les reines, les dames, que són dones. Pregunta horrible. Què cremem, els homes o les dones? Cremem els homes, molt bé. Doncs tal com deia abans, provàvem els homes. No hi ha reis, no hi ha jacs, no? Perquè els hem cremat, els de treu, els de piques, els hem cremat. Per tant, ens queden les reines, estem treballant les figures, perquè si és el que has volgut, aquí es tracta de cremar, però atenció, perquè amb les reines el que faig és que encendré les quatre puntes i vull que salvis una reina. Ràpid que es crema. La de piques. És que aquí no hi ha llumins. La teva reina de piques. Moltíssimes gràcies. Res és impossible. És que visualitzar et manté enfocat a l'objectiu, això sí. Visualitzar et manté enfocat, i com que tu ho estàs visualitzant en positiu, evidentment, s'ha de visualitzar en positiu. La gent que pensa i visualitza en negatiu té un gran problema. Aixequeu la mà als qui voleu aquests 5 euros. Qui vol aquests 5 euros? Per tant, no tots no, però si et gira't i veuràs que no hi ha mans. Ja t'ho deixeu. Entenc
entenc que els que no heu aixecat la mà no voleu 5 euros. Ara pregunto d'una altra manera. Que aixequi la mà qui no vol aquests 5 euros. Ara només l'aixecaran 3, els altres vol dir que sí que el voleu. 4, 3, 2, 1, 0... Què vas a dir? Això ho faig a totes les conferències. Només hem perdut els 5 euros un cop. No, perquè segur que si algú s'aixeca i agafa 5 euros, són per ells. O per elles. Visualitzem? Sí, però que siguin la cosa resolutiva, o sigui, que s'ha de pencar, no ens quedem només visualitzant. Ara, visualitzar jo crec que funciona, perquè et manté enfocat. I perseverar, em fa molta gràcia aquesta imatge, o sigui, aquest senyor s'ha cansat quan estava a punt d'aconseguir-ho. Clar, no ho sap, no ho veu. Però si tu tens aquella cosa de, i si ara em rendeixo i ara és quan estava a punt d'aconseguir-ho? Per tant, ens hem de recordar d'aquesta imatge. Va, 4, 5, com del meu aquí. Molt bé. És perquè tu has de decidir qui s'obre. Pensa tu bé perquè li amargaràs el matí, eh? Jo tinc claríssim. Digue'm qui s'obre. Oh, jo ho tinc claríssim. La Mireia que ja ha sortit abans. La Mireia que ha sortit abans, no te'n vas, però com que tu s'obres, doncs fa-te una mica de línia. Posa't aquí, així. Que ets que tinc molt clar que ets tu la que s'obres i que jo us altres us posaré així línia. Perfecte. Doncs mireu què farem. Mireu què farem. Com que sou 4, jo porto aquí 4 sobres. 1, 2, 3, 4. Molt bé. I el que faré ara primer de tot és enumerar... Aquí amb un llaviset. Molt bé. El que faré és enumerar, o sigui, posar el número de l'1 a 4 a cada sobre. No vol dir que ho estigui fent per ordre, eh? Puc estar posant 3, 2, 4, però ho estigui de l'1 al 4. Molt bé. I molt bé. Perfecte. Comencem per tu, Mireia, que sobres. Que jo no he decidit que sobres. Però perquè sigui més difícil, tu encara tens els 4 sobres. Per tant, digues 1, 2, 3 o 4, quin sobre vols? Digues. El 3. El 3, segur, eh? Perquè no et dono el que em dóna la gana, sinó que et dono el número 3, que ja estan els escrit. Com heu dit ara. Molt bé. Doncs ara tu. Va. Tu no tens el 3. 1, 2 o 4? El 2. Perquè t'ha cap aquí o...? El 3. Ah, perquè volies el 3 ja m'hi ha. Què els passa? Ah, però sí. A veure, pedido com si fos jo, pedido un moment. Un, dos? Sí. Molt bé, Josep. 4. El 4. I el Josep així, doncs amb trampers i ni s'ho pensa. Molt bé. 4, entén? 4. Per tant, l'han deixat l'1, ok? Correcte. Obriu els sobres. No desplegueu el que hi ha dintre, eh? No desplegueu. O sigui, ho traieu, però no ho desplegueu. Només traieu... Perfecte, però mireu si hi ha algú entre els sobres. N'hi ha res més. 5 euros. No hi ha res més. 5 euros. Perfecte. Recordem, sisplau, deixeu-me recordar en quines condicions hem fet això. Vull dir, uns sobres, que els he barrejat. He apuntat 1, 2, 3, 4. Els he barrejat, heu triat el número de sobre que heu volgut. Per tant, els sobres els heu anat triant en un ordre que vés a saber quin ordre. D'uns sobres barrejats i jo he apuntat uns números i heu triat números. Desplega i ensenya'ns què tens aquí. La síl·laba, sisplau, també? Sí. És així? Vols desplegar? I... Pots ser el pot? Sí, tu? Sí. Possible. La ve és la I. I la Mireia, que n'ha sortit la barra! Espectacular! És el siguiente de l'altre.